bons accessos tant des del municipi, l'arribada i això és bàsic en les emergències. Per tal que això sigui una realitat, han canviat el... Tots sabem el que és el consorci. El consorci són els pobles de la província. Anem a reunir bombers, medio ambient, tots els treballadors de la casa, perquè estem preocupats per l'estiu. Al PPP que ha comentado mi compañera. Y es que era dentro del parque de bomberos, pero que puede ser de uso y disfrute. Los técnicos de la propia Diputación, para María José, lo decía antes. Esa organización tan compleja de... La idea del proyecto plantea la creación de un único acceso independiente a través del diálogo. Sigue un poco con esa misma estrategia de potenciar el patio central a la vez que nos independizamos. Bueno, pues avui presentem el projecte, tenim ja el projecte bàsic, hem estat treballant tota la legislatura per tal de poder arribar avui a presentar aquest projecte que unifica tot l'espai administratiu que en l'actualitat està dissociat en diversos edificis i perquè entenem que calia ja dignificar el Consorci Provincial de Bombers en un edifici de nova construcció, un edifici sostenible com és el que ara tenim així damunt de la taula. La veritat és que es fa moltíssima il·lusió perquè serà possible fer de nou tota la part administrativa. És un edifici que a la vegada està compost de 3 edificis diferents, el que albergarà totes les oficines, albergarà el centre de comunicació i control i el parc de Burjassot, que també el farem nou amb una torre de 10 altures per tal que puguen també entrenar els bombers. Un edifici molt modern, un edifici sostenible, un edifici que està a més en una zona molt ben comunicada, que a més també té transport públic per tal que les persones que treballaran en la mateixa puguen accedir de manera el més còmode possible i que estem molt contentes perquè la veritat és que l'actual parc de bombers està ubicat en un edifici molt antic, que és cert que nosaltres hem estat mantenint-lo de la manera que ha sigut possible, però hi ha un moment en el que després d'absorbir les brigades de l'extinta d'Ivalterra era absolutament necessari unificar totes les dependències del Consorci.